El meu nom és Gabriel Torres, sóc el director general del Centre Metal·lúrgic. Bé, nosaltres som una associació empresarial del sector del metall, llavors bàsicament el que som és la patronal del metall de les empreses, tot i que el nostre àmbit és Catalunya, però estem bàsicament concentrats en l'àmbit del Vallès. Bàsicament jo crec que ens hem mogut amb tres àrees. Una àrea molt afecta a la competitivitat, és a dir, a com millorar la competitivitat de les empreses del territori. S'ha passat també a ajudar a la internacionalització de les empreses de tots aquests municipis i després, bueno, també amb temes com el vehicle elèctric, amb el CREVE, amb el Centre de Recursos pel Vehicle Elèctric. Bueno, nosaltres, de fet, valorem molt bé el que s'ha impulsat i sobretot s'ha impulsat, entenem nosaltres, s'ha impulsat des de l'Ajuntament de Santa Perpètua, perquè sempre aquestes coses, totes les iniciatives necessiten una tractora, no? I en aquest cas crec que ha sigut Santa Perpètua, també pel que representa com a territori i com a població, qui ha liderat una mica la constitució de l'Associació dels Municipis de la Riera de Caldes, no? I també ens sembla bé perquè en aquesta associació s'han barrejat municipis dels dos Vallesos. Jo crec que ens hauríem d'anar oblidant del Vallès Oriental i Occidental i hauríem de pensar en un Vallès, perquè el Vallès és el motor productiu de Catalunya. En petita escala, el que et demostra és que els ajuntaments poden col·laborar independentment de que estiguin en una comarca o en una altra, perquè de fet hi ha ajuntaments, és a dir, Caldes depèn d'un consell comarcal i Santa Perpètua d'un altre, no? Però això no vol dir que aquests dos ajuntaments no puguin col·laborar. És aquesta idea d'aprofitar els recursos, eh? Vull dir que aquesta crisi ens ha ensenyat, no? De dir, escolta, hem de ser més efectius, tenim menys recursos i, per tant, els hem d'invertir d'una forma molt més efectiva. Amb tots els municipis són actius i tots fan el que fan, eh? Però jo diria que Santa Perpètua potser és dels municipis amb més iniciatives. Almenys nosaltres des d'aquí els veiem com a municipis amb més inquietuds, amb més iniciatives, amb més capacitat tècnica també per desenvolupar determinats projectes. Bueno, i això ja està bé, és a dir, si altres ajuntaments no ho tenen tant, si col·laboren, doncs al final acaben sumant, no? Però en aquest punt jo diria que Santa Perpètua té aquest plus, té un plus també de voler-ho fer, eh? Vull dir, té un plus de poder-ho i té un plus de voler-ho, eh? Llavors, si ajuntes el voler amb el poder i amb una certa voluntat de destinar recursos amb algunes accions d'aquest tipus, doncs llavors diguem-ne que l'equació surt bastant rodona, no?